Molt bé, nois, noies, ja tornem a ser aquí. En aquest cas, per aprendre o per repassar com es fan els quadrats i els rectangles, ¿vale? Algunes de les maneres que permeten fer quadrats i rectangles. Aleshores, de maneres hi ha moltes de fer-ho. En aquest cas us explicaré, bueno, 4, val? Aquesta d'aquí només serviria pel quadrat perquè ens donaria el polígon regular inscrit, val? I en aquest cas es poden combinar aquestes altres 3 per fer quadrats o rectangles, depèn de les mides que agafeu per cadascun dels costats. Val? Farem 2 quadrats i un rectangle aquí baix. Doncs comencem. Aleshores, primera manera, una que és... La primera part és molt bàsica, val? Que és saber que un quadrat, doncs, els seus 4 angles formen 90 graus. Per tant, podria agafar i, després de dibuixar el primer costat, podria col·locar l'escaire sobre aquesta línia, alinear-lo molt bé i repassar aquest costat per tenir un angle de 90 graus. L'altra condició que s'ha de complir és que els costats siguin iguals. Doncs a partir d'aquí tiro de compàs. Com? Doncs agafo la mida del costat que em donen, o que he dibuixat primer, que seria aquesta d'aquí. I tots els costats han de tenir aquesta mida. Per tant, el que vaig fent és... Vaja, aquí m'he quedat curt. Ens quedaria un costat per aquí. Ara l'allargarem. I fixeu-vos que amb aquesta mateixa obertura, el costat d'aquesta banda, com a molt, arribarà fins aquí. Per tant, aquesta mida també em serveix. Ara, només em faltaria tancar aquest vèrtex. Perdoneu, que allargo això una miqueta. Em quedarà just al damunt del títol. Quedarà una mica lleig, però bueno, per entendre el procediment ja està prou bé. Ara sí, fixeu-vos que en allargar la línia sí que es produeix el que estava esperant, que és que aquí, després de dibuixar aquesta línia i fer aquesta marca, em surt un punt, es torna a creuar al costat amb la marca auxiliar que he fet amb el compàs. Amb la mateixa obertura, no l'he tancat, el compàs, podem comprovar-ho. Veieu que encara està ben obert. El que falta és que des d'aquest punt faci una marca a aquesta distància, perquè d'aquí a aquí és com d'aquí a aquí, ha d'haver aquesta distància exactament. Per tant, aquest és el lloc geomètric de tots els punts que estan en aquesta distància d'aquest d'aquí. I es creua amb aquest arc, que era el lloc geomètric dels punts que estan a aquesta distància d'aquest punt d'aquí. Per tant, l'únic punt que compleix les dues condicions és aquest. I aquest punt d'aquí és el vèrtex del quadrat que ens falta. Per tant, l'únic que hem de fer ara és ja unir els punts que hem trobat. Tindríem aquest d'aquí. Insisteixo, demano disculpes perquè he quedat al damunt del títol i no es veu bé. I aquest d'aquí. Ja veieu que queda un quadrat. El segon mètode és una mica una versió meva. Segur que no és la més habitual, no és la més ortodoxa, però serveix. És que al fer un rectangle, el primer angle de 90 graus que farem, el farem aquí, el farem mitjançant una mediatriu. Quan una mediatriu ens dona línies que són perpendiculars, doncs es pot fer servei. L'únic que s'ha de tenir en compte és que des d'aquí, des d'aquest punt, no puc fer una mediatriu amb aquest, no em serveix de res, perquè just la vull aquí. Per tant, el que faig és que allargo una miqueta la línia, aquí amb llavis fluixet, o en aquest cas amb línia de punts, i farem el següent. Punxant aquí a l'extrem, faré dues marques. Una aquí i l'altra aquí. Són dues marques que estan a la mateixa distància d'aquest punt. Per tant, aquest punt és el centre equidistant amb aquests dos. És una de les condicions que compleix la mediatriu, no? Que està just en el mig. Per tant, aconseguiré que una línia em passi per aquí, una mediatriu em passi per aquí. I la segona condició és que sigui perpendicular, per tant és el que busquem. Doncs el que he de fer ara és, com que tinc dos punts que poden ser els extrems d'un segment, doncs punxant a cadascun d'ells, tancarem una miqueta, i fent aquell arc que ja coneixem molt bé perquè l'hem treballat ja moltes vegades,
se'ns creuen en 2 punts, val? I si faig una línia que passi per aquí al mig, la mediatriu, val? Ja tindríem el que buscava. Comencen al vèrtex, que és el que m'interessava, val? És perpendicular i, bueno, en el moment que forma 90 graus, l'únic que hem de fer ja és donar-li la mida que ens interessi. Doncs, en aquest cas, imagineu-vos, això ja ens ho donaria algú, ens ho donaria l'enunciat. Imagineu-vos que volem una mida així, pel costat curt del rectangle. Doncs anem aquí, punxem i marquem sobre aquesta línia la mida curta. Però per aquí tindrem un costat que serà igual d'alt i començarà aquí. Per tant, ja podem aprofitar i preparar-nos el lloc geomètric de tots els punts que estan a aquesta distància d'aquest. Ara, què més s'ha de complir? Que al costat d'aquí dalt tinc aquesta mateixa distància o aquesta mateixa longitud. Per tant, punxem, agafem la distància aquesta i aquí no puc punxar perquè no tinc cap punt. Aquí només tinc una línia. Podria punxar a qualsevol lloc. Però en canvi aquí sí, tinc un punt ja marcat. Línia i línia, em donen un punt. Per tant, punxo el compàs aquí i faig la marca que em falta. Ara sí que tinc un punt. Tindríem el vèrtex que em falta. Doncs ara unim tot plegat i el que ens dona és el rectangle, que buscàvem. D'aquí a aquí. I d'aquí a aquí. Tindríem un rectangle perfecte. Finalment, la tercera manera, fora del quadrat inscrit, aquesta és més oficial, la podeu trobar en més llocs, hi ha més exemples, hi ha més tutorials potser. El que consisteix és en fer el següent. Els passos finals són tots iguals, ja veieu que s'agafa les distàncies i anar buscant que les línies s'encreuin. Però aquí és el primer pas, el que canvia. El que es fa és, mireu, es punxa el compàs en un dels extrems del segment inicial, del primer costat, i es fa un arc que sobrepassi la vertical del punt on estàveu punxant, ha d'arribar fins aquí, una miqueta més. Aleshores, sense tancar el compàs, me'n vaig en el nou punt que se m'ha format aquí. Punxo i faig un altre arc, obtenint un nou punt, aquest. Ara, amb la mateixa obertura, no es tanca en cap moment, punxo en aquest punt i faig un altre arc, obtenint un nou punt aquí. I sense tancar el compàs, punxem en aquest punt i fem un últim arc. Tot aquest rotllo per què? Perquè resulta que fent aquesta construcció, si unim aquest punt amb el darrer que hem obtingut aquí a dalt, això ho traiem d'aquí, que destorna una miqueta, millor el regle, resulta que hem trobat una altra manera de fer un angle de 90 graus. Disculpeu. Bé, ara el que queda ja són els dos passos que hem fet en les altres construccions, que són agafar la mida del costat inicial, obrim fins a l'extrem i aprofitem aquesta longitud per fer una marca aquí i des d'aquí el mateix. I ara, com que tots els costats són iguals, me'n vaig en aquest punt, punxo el compàs sense perdre la mida i faig una altra marca, de manera que s'encreuin. Ja tinc el vèrtex, l'únic que he de fer és unir. Formant un quadrat. Bé, i per l'última construcció, de fet, és una construcció que ja havíem fet prèviament en altres vídeos, per fer l'estrella, per exemple, per fer l'hèlix. L'únic que heu de fer és dibuixar un dels diàmetres. Ja veieu que jo sempre començo amb l'horitzontal, no és obligatori, i fer la mediatriu d'aquest diàmetre per trobar el diàmetre
perpendicular. Val. Què aconseguim amb això? Doncs ara ho veureu. Si us hi fixeu, quan fem el diàmetre perpendicular, la circunferència em queda tallada en 4 parts que són exactament iguals. I clar, si està partida en 4 parts que són exactament iguals, si jo uneixo d'aquest punt a aquest punt, tinc una distància que serà igual a aquesta, que serà igual a aquesta i que serà igual a aquesta. I entre elles, si m'hi fixo també, si això fa 90 graus i faig aquesta mena de triangle, aquest ha de fer 45 i aquest ha de fer 45, que amb els 45 d'aquesta banda ja són 90. Vale? Això serien 90. I aquests 45 d'aquí, amb els 45 de l'altra banda, són 90 també. I així, fins que tanco la figura, que em quedarà, per tant, amb 4 costats que són iguals i amb angles de 90 graus. Per tant, un quadrat perfecte. En aquest cas, el quadrat que està inscrit a la circunferència que ens donaven al principi. Val? Doncs espero que ho hagueu entès. Si teniu 4 maneres diferents de fer un quadrat en dibuix tècnic. Val? Doncs gràcies per la vostra atenció i fins al proper vídeo.